La TUS és història viva de la ciutat de Sabadell. De fet, en els seus 40 anys d'història, més de 500 milions de sabadellencs han utilitzat alguna vegada l'autobús de la cooperativa. Per a celebrar la nova dècada, la TUS ha organitzat un acte a Fira Sabadell aquest dijous al vespre, que ha comptat amb la presència de més de 400 persones, entre elles l'alcaldessa de Sabadell, el president del Consell Comarcal, membres del Consistori, identitats socials i culturals de la ciutat. El president de la TUS, Paco López, molt emocionat, ha volgut dedicar aquests 40 anys d'història a la ciutadania de Sabadell. La TUS és un producte de la singularitat de Sabadell. Sabadell ens ha vist néixer, ens ha tutelat, vigilat, exigit i estimat. Nosaltres no seríem res sense la complicitat de Sabadell i és per això que avui he dedicat aquest acte a la ciutat de Sabadell. Per la seva banda, el president del Consell Comarcal del Vallès Occidental ha volgut remarcar el valor humà de la cooperativa, és a dir, a tots els seus treballadors i treballadores. Sobretot una història on les persones, totes i cada una de les persones treballadores i treballadors cooperativistes hi tenen molt a dir. Sense elles, la TUS no seria el que és i segurament aquesta ciutat i aquesta comarca tampoc seria el que és. Aquesta història que avui celebrem es basa en un moviment social i polític nascut molt abans que la pròpia TUS. La TUS també ha sigut exemple d'adaptació al llarg d'aquests 40 anys. De fet, la cooperativa està en procés de transformar la seva flota d'autobusos per a fer-la més medioambiental, una idea que l'alcaldessa de Sabadell ha volgut celebrar. I també, com no, animar-vos i encoratjar-vos en aquest futur que tenim a tocar perquè el transport públic de Sabadell continuï avançant en els camps de la lluita contra l'emergència climàtica i que, de fet, sigui un dels vostres estàndards, també diu molt dels valors que tenim com a cooperativa. La periodista Eli Carnicer i la pianista Laura Andrés han sigut les dues encarregades de conduir aquest acte.